Bueno, sobretot arribem amb ganes de fer un bon partit. Sabem que anem a un camp complicat, un camp que tradicionalment és força difícil per tots els rivals. Jugar a Canàries amb el viatge, l'horari, ben bé mai saps per què, però costa molt, sobretot els inicis de partit. Un rival amb un joc molt obert, que no especulen, que tenen jugadors molt verticals, amb capacitat de fer llançaments només arribant, que tenen aquest talent i que s'hi troben molt a gust amb aquest joc, i sobretot quan juguen de locals, amb la força dels seus seguidors. Bueno, sabem com juguen ells, però el que més ens ha de preocupar és com hem de jugar nosaltres, no? I pues, bueno, el nostre bàsquet, ser un equip solidari, ser un equip sòlid, ser un equip que es passa bé la pilota, ser un equip que no deixa anotar bàsquets fàcils al rival. No, té a veure amb això, amb l'encert del rival, però el que sí que és una evidència és que si un equip et fa un 70% en percentatge, difícilment pots tindre opcions de guanyar, no? Hem de baixar aquests percentatges del rival, i això passa per estar bé, per estar ficats i per fer bones defenses. Bueno, jo no sé quin nivell de soroll es fa, o sigui, jo l'únic que penso és que nosaltres no vam estar al bé que podríem haver estat, però també pensava que estant bé podíem perdre contra Bilbao, perquè Bilbao és un equip dels importants, que l'hem passat a cada quart, llavors amb aquesta lliga, quan jugues amb equips d'aquest nivell, pots perdre, fins i tot juguen bé. Nosaltres estem molt tranquils, el vestidor estem molt tranquils, sobretot perquè vam veure que sense fer un bon partit vam competir, i el tema de guanyar o perdre pues, en aquests moments no ens afecta el més mínim. Que ens hauria agradat viatjar a Tenerife amb una victòria, segur, però perdre amb Bilbao no és cap drama, ni menys de la jornada 1. És que el que no podem tindre és la idea equivocada de que, perquè tots pensem que hem fet un bon planter i que podem jugar un bon bàsquet, comences a analitzar les altres plantilles, però tots estan en la mateixa situació, i Tenerife l'any passat va quedar l'11è i té una trajectòria en els últims anys que cada any queda millor i cada any reforça l'equip, i tu mires a l'equip de Tenerife i són dos jugadors per posició, fins i tot amb alguna posició 3, també volen millorar el que van fer l'any passat, no? Aquí tots volem millorar, i no, el que no podem fer és pensar és que hem de guanyar, hem de perdre, no, el que hem de pensar i treballar és el que hem de fer per aconseguir les victòries. Tot l'altre pues, és conseqüència del nostre treball, de fer bé les coses, i hem de fer millor les coses que l'últim partit, en el qual pues, realment, sense estar molt malament, pues, podríem haver estat millor. Però l'agressivitat no és un tema, o la tensió, és un tema de canalitzar bé la teva energia dins del partit. I doncs, l'altre dia l'energia de Bilbao va ser millor que la nostra. La van canalitzar millor que la nostra, tant en defensa com en atac. Bueno, això va passar l'altre dia, i no crec que aquest equip tingui cap mena de problema de ser ni molt menys un equip tou o un equip que no sap jugar aquests partits. L'altre dia es va donar així el partit, i ara hem de que tenir que pues, sigui tret. No hem variat, una manera de treballar ni els entrenaments, l'equip entrenar bé, i a nivell tàctic treballat com cada setmana. Estem en un procés encara de creixement, i en aquest procés podràs de créixer amb la millora dels conceptes i les coses que ja feies, i també doncs, que no
el moment d'anar afegint cosetes, però amb aquest camí i nosaltres com la resta, com la resta d'equips. Les meves bases i les meves valers, i el meu estiu, espero el millor de tots. Les bases tenen una tasca, un dia notaran més, un dia notaran menys, tenen una tasca doncs, de posar ser els primers que inicien doncs, a quin ritme volem jugar, i jo estic molt content amb els jugadors. No, jo crec que en Jordi i en Samadini són jugadors per que ja sap de què va això i no s'ha de parlar gaire amb ell després d'un partit en el qual l'actor no surt també. Amb el Xon, doncs, era el seu primer partit de competició oficial a Europa i sí que bueno, de tindre una mica més, estava una mica més a sobre d'ell perquè era un rookie, perquè estava afectat i estava decebut del partit que li havia sortit. Com sempre li vinc dient des de l'inici que ens vam trobar, que tingui paciència, que continuï treballant com ho està fent, l'adaptació i la recompensa de jugar al seu lloc. Sí, però això és una tasca d'equip. L'altre dia no vam tindre gaire equilibri i després quan el vam intentar tindre tampoc vam tindre cert. El tema puntual de l'altre dia, l'equip, jo no tinc queixes de que siguem un equip que el que ens falti aquest equilibri. Sí, tenim bastants problemes físics, però bueno, tenim el Luca que no ha entrenat en tota la setmana i que és un dubte seriós per partit. I el Víctor que les dues sessions tampoc ha entrenat i veurem si tindrà que pot jugar. El Luca es va fer, no molt raro, té una inflamació a l'esquena d'un mal moviment i està doncs, en treball fisioteràpia i analgèsics. Aviam si aconseguim doncs, que aquesta inflamació baixi i li pugui permetre participar, però està complicat. I el Víctor és d'un cop a partit, que pensava que li vam donar poca importància, però que no ha millorat i doncs, ni ahir ni avui hem generat. Bueno, això ens ha de fer més forts. Evidentment tenim els jugadors del B que ens ajuden a entrenar, però no estem tenint una setmana còmoda ni fàcil a nivell del dia a dia, però els equips estan per això. Si poden jugar fantàstic i si no juguen, pues, farem un pas endavant tots. I ets algú a línia. Important perquè ells són un equip que acostumen a començar molt fort a casa i perquè tenen jugadors que si comencen bé després tens problemes. Ells són un equip que ha canviat, que s'han reforçat bé, que han incorporat un base que l'últim partit al Camp de la Penya no va estar fi, però que és un jugador amb molta capacitat de rotació i de generar-se ell tiros, com és en White, que si està fi i això ja t'adreixes doncs, un pitjor i que està exuberant amb la seva situació de l'Uberú. Beiran, que és un jugador super sòlid, o l'Eri, que és un 3-4 que està jugant al 3 amb capacitat física. Un rookie com Carter, un escolta molt anotador i entre la pintura ha fixat a Bromaitis, que és un 4 amb molta capacitat d'obrir el camp amb molt bon llançament. Sekulic, un referent a la Lliga. Xavi Rey, a la que es trobi totalment recuperat de la lesió que té, que era un tingut internacional. I després tenen a Willy Hanley, que nosaltres vam patir l'any passat amb dos partits contra l'equip, un 4 que va fer molt mal, que està parlant d'un equip important, un equip amb molt bons jugadors, i que nosaltres tindrem que fer molt bon partit. Okay. Thank you. Thank you.
en un partido complicado ante un rival que acostumbra a empezar muy bien sus partidos en casa, con el apoyo de su gente, que a los equipos que venimos de la península, pues parece, no sé por qué, siempre nos cuesta un poco meternos de inicio en el partido. Nosotros tenemos la experiencia de lo vivido el año pasado y tendremos que estar muy atentos a ese inicio. Vamos contra un equipo con jugadores con mucha calidad individual para asumir tiros rápidos y además hacerlo con acierto, ¿no? Muy buen equipo, con mucho equilibrio, que mantiene parte del bloque del año pasado y creo que se ha reforzado con jugadores de mucha calidad. Y nada, un partido en el cual los dos ansiaremos la victoria, pero tendremos que hacer mejor las cosas ambos equipos que en la jornada anterior para conseguirla.